Hola, hola! Avui fem un petit viatge en el temps, fins al 2017. Anem a la meva primera visita a Indonèsia. Aquí estem, patejant a buscar el homestay i Déu-n'hi-do, Jakarta hem hagut de córrer, però bueno, hem arribat, som a Jakarta ja. Arribo a l'illa de Java i començo veient sortir el sol des de Borobudur, el temple budista més gran del món. Una boira suau crea un ambient místic mentre sento les oracions del Fajar, i és que a Indonèsia gran part de la població és musulmana. Borobudur es va construir en una muntanya i té 504 estàtues de Buda, sent el monument més visitat d'Indonèsia. I passejant veig que lamentablement tenen elefants tancats. El 2023, però, van ser traslladats als zoos de Yogyakarta i Semarang. Segueixo i visito altres temples i passo del budisme a l'hinduisme. Visito l'immens temple de Prambanan. Aquest va ser construït al segle IX intentant superar la majestuositat de Borobudur. Penseu que ho va aconseguir? I després d'aquesta visita fugaç a Java, vaig cap a l'illa dels déus. Arribo a una de les illes més populars del món, Bali. La massificació turística ja era evident el 2017, tot i que amb els anys ha anat a pitjor. El més normal del món, guardar-se un avió al jardí. I aquest era un viatge de primeres vegades. Primera vegada a l'Àsia, primera vegada trobant-me serps i la primera visita és al temple de Tanah Lot. La zona de Denpasar és la més caòtica de l'illa i m'escapo cap al cor de Bali, cap a Ubud. I només arribar comprovo que Ubud és una ciutat tranquil·la i tradicional, excepte un lloc, el Monkey Forest. Aquí, els monos són els reis del mambo i has d'estar alerta en tot moment. I l'interior d'Ubud és ideal per fer caminades entre muntanyes, cascades i arrossars. Realment és un dels plaers d'aquesta zona, gaudir de la natura. I un dels racons amb més encant de l'illa és la zona de Tegalalang. Famosa per les seves terrasses d'arrossars, també és una zona on desconnectar en un entorn natural magnífic. Aquí hi trobem el temple de Tirtha Empul, que té un manantial d'aigua sagrada i on els hindús fan el ritual de purificació. A Tegalalang hi passem uns dies de relax total. I després d'aquests dies de desconnexió decidim anar cap al nord i a mig camí parem a Ulun Danu Bratan i al llac Beratan. Aquest temple flotant és un temple dedicat a la deessa del llac i la fertilitat, Dewi Danu. I finalment arribem a Munduk. Aquesta zona del nord és molt diferent al que havia vist fins ara. En aquesta zona rural hi ha menys gent i ens aventurem a fer la coneguda Ruta de les Cascades. Una caminada fàcil i espectacular on anem trobant cascades de tot tipus, però totes elles amb una potència que et fa sentir la força de la natura de ben a prop. I de tornada parem a la porta de Handara i descobreixo per primer cop el que és el photo ticket. Aquesta porta és simplement l'entrada a un resort de golf. Passats uns grans dies a Bali, anem fins a Sanur per embarcar-nos cap a Nusa Penida, una petita illa que fa anys era gairebé desconeguda i ara és una de les més populars. Recórrer aquesta illa en moto és un somni pels que els agrada l'aventura, petites carreteres que van creuant poblets en un interior salvatge i una costa paradisíaca. Aquí visito un dels temples més impressionants que he vist. Després de baixar unes escales de vertigen, arribo a un petit temple arran de mar. I seguint amb llocs de vertigen, arribo al penya-segat per excel·lència de l'illa, el Tiranosaure. Aquest penya-segat regala unes vistes impressionants de la platja de Kelingking. De fet, s'obren les paraules.
Com heu pogut veure, Nusa Penida té una costa increïble amb llocs impressionants. I les veïnes de Nusa Penida són Nusa Lembongan i Nusa Ceningan. Bastant més petites, decidim recórrer-les en moto i visitem la Blue Lagoon amb la seva impressionant aigua color turquesa i finalment creuem el famós pont groc abans de tornar cap a port. De tornada a l'illa de Bali, acabo tancant aquest viatge al sud a Uluwatu. Aquesta costa és famosa per les seves onades, una costa sempre vigilada de lluny pel temple d'Uluwatu i els seus guardians, una colla de monos molt morris. El meu xiringuito particular. I si té una cosa Bali és que és una illa intensa, en tots els sentits, i esgotat passo els últims moments a una platja infinita. Poc més puc demanar. Terima kasih, Bali.